Recordar-li que quan els agricultors deixien al carrer, el lema era que volien preus justos i que no volien ser monedes de canvi. Moneda de canvi, i ho diuen sobretot per partits com el seu, apòstols del neoliberalisme, que voten a favor dels tractats de lliure comerç, que a més, en la proposta esta, es nota que no tenen... La veritat és que no han xafat mai un mancal i no tenen ni idea vostès de què és el que demana la gent del camp. No tenen ni idea. L'altra volta sí que va parlar vostè de tractats de lliure comerç i tal, però resulta que algú li va dir que el seu partit havia votat a favor i ja no diuen res. Estaria bé que anara vostè a Pego o a Sueca, que fan arròs, i els diguera que vol intercanviar l'arròs vietnamita, portar l'arròs vietnamita, sí, que és el que volen vostès, a canvi de que els tindran una rebaixa d'obra menor per quan apanyen la séquia per regar allí. I això és el gran benefici que els dona Ciudadanos. És una poca vergonya que vostès vinguen així, després d'haver-li botat el foc al bancal, que vinguen de bomberos piròmans a portar solucions que no, ni són solucions ni són res. Jo, per últim, dir-li que la gent del camp realment està molt enfadada en tot el que està passant. Que vostè vinga així a presentar aquestes mesures ridícules, el que fan és que encara s'enfadaran més. I quan posaven que no volien ser moneda de canvi, s'estaven referint a vostès, els mateixos apostos del neoliberalisme que han destrossat Europa, que han fet d'Europa un trist desastre. Que sí, que la Guàrdia Costanera dispara les persones que volen entrar dins d'Europa, però els productes de merda que ens envien d'aquests països, dels latifundos d'aquests països, vostès es deixen entrar i estan trencant el somni europeu. Vostès, els apòstols neoliberals.